Em dic Clara Moreno i sóc investigadora privada. Feia més d'una setmana que no corria i havia començat a suar des dels primers 5 minuts. Les cames em feien mal i els pulmons havien començat a cremar-me al cap d'un quart d'hora. L'últim cas m'havia ocupat més del que en principi m'esperava i havia deixat de banda el fútil. A més, no es mata una persona a boca de canó cada dia. Professionalment he comès masses errors en aquest últim cas i em sento culpable. Però això no és el que em fa tant de mal. El cas no va tenir res de normal des del seu inici. La clienta acabava de sortir de la presó després de passar-hi 8 anys per haver matat el seu marit. Hola, sóc la Virginia Moixí. Vull que descobreixi qui va matar el meu marit. Sí, has sentit bé. Sóc innocent i vull saber qui ho va fer. Sé que és difícil creure'm, però necessito saber per què em vaig passar 8 anys a la presó. Jo no el vaig matar i no sé qui ho va fer. No sóc consellera espiritual. Sóc detectiu, però no creu que seria millor deixar-ho córrer? Suposant que fos veritat el que diu, vostè ja ha pagat per això. I remenar l'afer no portaria res de bo. Escolti, si jo l'hagués matat... No buscaria l'assassí. Sí, ja ho sé. Però si no l'ha matat i busca qui ho ha fet... És perquè vull venjar-me. No. No és això. A la presó potser sí que ho pensava, però ara... M'agrada massa la llibertat. L'he perdut un cop i no vull que torni a passar-me. Escolti, només vull saber la raó. Tan estrany és, tinc diners i puc pagar-ho. D'acord, són els seus diners. Aquest és el contracte. Signi aquí. Al darrere hi ha les tarifes. Les despeses són a part i injustificant. L'informaré cada dia dels progressos. I ara necessito informació sobre el seu marit. Tot el que em pugui explicar em serà útil. Comencem per la policia. Qui va portar el cas? El caporal Llanyet. No entenia per què volia reobrir la ferida, però m'havia intrigat. Començava a creure que ella no havia matat el seu marit. El caporal Llanyet va obrir la caixa dels trons. En Llorenç tenia al·lèrgia als gossos i prenia aquestes pastilles. L'assassí hi va posar fulles de baladre triturades. Va morir poques hores després de prendre-les. A l'hospital, enmig de vòmits i marejos. Ella el va matar. D'això n'estic convençut. Però el que no vaig poder provar és que va matar també l'Elisa Giralt, una comptable i l'última amant d'en Llorenç. La teva clienta va utilitzar el mateix mètode i va morir una setmana després que l'advocat. Yo fui la primera esposa de Llorenç Musi y puede creerme, me dio motivos para matarlo. Pero decidí divorciarme. Siempre he sido una cobarde. Yo no le reprocho nada a Virginia. Ella hizo simplemente lo que yo no tuve valor de hacer. Carina? Sí. La meva filla va treballar amb el senyor Moixí, el seu soci, abans de morir. Però ella no s'entenia amb ell, com diu la policia. La meva filla no hauria sortit mai amb un home casat. Últimament feia molts viatges a Barcelona. Però ella tenia un nòvio i se l'estimava molt. El següent testimoni em va costar més trobar-lo. Són d'un amic meu i la casa també. El que passa és que quan ell és fora me n'ocupo jo. Xavi González era el soci d'en Llorenç Moixí quan va morir. Tothom deia que ell posava el talent i la feina bruta, i en Llorenç els diners i l'encant. Li agraden els cotxes? En Llorenç, el meu exsoci, em va donar una oportunitat quan estudiàvem junts a la Facultat de Dret. Va ser l'únic. Pel que sembla, no crec que li hagi anat tan malament. Ets molt amable.
Et puc tutejar, no? Tu sempre ets tan amable amb els teus sospitosos? Per ara no en tinc. Només sé que la Virgínia no va matar el seu marit. I sospito que la persona que ho va fer va utilitzar el mateix mètode per matar l'Elisa Giralt. L'Elisa? La comptable? Que estrany, no? En fi, si no se'm considera com a sospitós, et puc convidar a sopar, no? Sense compromís, eh? Espera, Clara. Que em vens a buscar. Sí, dona, clar que vinc a buscar-te. Sí, a veure, que no ens surt d'aquesta porta. Ai, que difícil. Senyora. Oh, Messier. Opa! Som-hi, som-hi! Ui, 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 però clar! Però aviam, sí. Però tu quan fa que no tens un orgasme, tia? 3 minuts, el mateix que tu, no? Bueno, sembla mentida. Que la busco. Clar, on està? Aquí. Ai! Sí, jo vaig ser amant d'en Llorenç, però jo no el vaig matar. Jo el vaig abandonar. En Llorenç era massa faldiller, era un problema patològic. No buscava plaer, sinó poder conquistar les dones. Un dia el vaig enxampar amb la Bàrbara. Però quan ja estava casat amb la Virgínia. Jo sabia que la Lisa salia con alguien de Barcelona, però no tenia pruebas. Ni sabía quién era. Pero casi rompimos por eso. No, no, a su madre no se lo dije. Las últimas semanas, antes de morir, estaba muy rara. Yo creo que tenía miedo. Un día me comentó algo sobre que alguien había falseado las cuentas de los libros donde trabajaba. Aquesta feina no em deixa anar a menjar com cal. D'això en sabia molt l'Elisa. Estava passant tots els arxius del bufet de Moixí associats a ordinador i moltes vegades es quedava amb mi menjant un bocata i treballant. Era molt vàlid. Treballava amb un dels socis. No, no era Llorenç Moixí, es deia... Com diu? Sí, això mateix, Xavi González. ¿Y los perros? Bien, dejándose hacer. ¿Y tú? ¿Qué tal los muertos? No lo sé. Para eso estoy aquí, para que tú me lo expliques. Mira, no tengo pruebas de lo que te voy a decir, pero estoy segura que tú seguías viendo a Llorenç cuando ya estaba casado con Virginia. Y para ti todos sus líos eran una traición, como si aún estuvieses casados. No sabes cómo era. Malvado y cruel con quien le amaba. Con Virginia, a sus hijos, conmigo. No puedes llegar a entender cómo era eso. Tú me dijiste que te dio motivos para matarlo. Pero ¿y Virginia? Ella no te había hecho nada. Lo que no entiendo es que la dejases ir a la cárcel sabiendo que era inocente. Yo no pensé que la condenarían. Y cuando se acabó el juicio, no sé, era demasiado tarde. ¿Demasiado tarde para qué? ¿Para confesar que tú mataste a Llorenç y Elisa Giralt en un ataque de celos? Tú no entiendes nada. Yo no maté a esa chica. ¡Ey! ¿Dónde va? No la vaig aturar. D'una banda, perquè les dues sabien que no tenia cap prova. De l'altra, perquè una idea em començava a néixer al cap i m'estava deixant glaçada. Com a norma, no liar-me. L'havia cagat, i només ho podia arreglar fent una altra cagada. Però no volia dir-li a en Xavi que ara sí, que s'havia convertit en un sospitós. No estic jugant amb tu. Aquesta és la meva feina. No puc liar amb algú que estigui en un cas. No entens? O sigui, que ara he passat a ser considerat com a sospitós, no? És això! Simplement, que no és honrat tenir relacions amb gent implicada en el cas. Pues això podries haver pensat abans de ficar-te al llit amb mi. Així que fot el camp. Fot el camp! Sospito que va ser ella qui va posar el verí en les pastilles d'en Llorenç, perquè estava gelosa. Però crec que ella no va matar l'Elisa Giralt. No hi veig el motiu. Això vol dir que hi ha un segon assassí. Algú que va aprofitar el mateix mètode per matar-la. Començo a penedir-me d'haver engegat aquesta història. Merda, Virgínia. Ara no em diguis això. Tu volies saber la veritat. I de vegades fa mal. Si vols, et torno els diners. No. Ara,
ja és massa tard. Arribarem fins al final. Segons tots els meus indicis, dues persones diferents havien matat Llorenç Muixí i Lisa Giral. I cap de les dues era la dona que s'havia passat 8 anys a la presó i que ara marxava amb un pes terrible a sobre. Havia decidit parlar amb la Bàrbara. I té uns 25 anys. No sé quina cosa. Hola. Tu què fas aquí? Vinc a veure la Bàrbara. Què t'ha passat? Espero que no tinguis res a veure amb això. Ha estat intencionat. Un altre assassinat. Els testimonis diuen que l'ha atropellat un cotxe antic, com d'època. Descapotable. Segurament matriculat a Tenerife. Els testimonis diuen que l'ha atropellat un cotxe antic, segurament matriculat a Tenerife. Raimon! Què passa? Sara? Ets tu? Sé que ets aquí, Clara! No pots estar enlloc més! Clara, si et penses que et vull fer mal, estàs equivocada! Surt! Clara, no veus que tot això és un malentès? Surt i en parlem. T'ho explicaré tot, Clara. Amor meu. Surt. La Bàrbara va matar en Llorenç. En Xavi ho va descobrir i va aprofitar el mateix mètode per matar l'Elisa Giralt, que coneixia el seu fra comptable. La Virgínia, tot i ser innocent, es va passar 8 anys a la presó. En sortir, va voler descobrir qui va matar el seu marit i la Bàrbara es va posar nerviosa. Per això en Xavi la va atropellar. Si jo no m'hagués enamorat d'ell com una aficionada, podria haver evitat la seva mort i la d'en Xavi. Hola. No s'espanti pel meu aspecte. Em dic Samantha Colom. I això que ve m'ha fet el meu marit. Gràcies. Gràcies. Necessito que m'ajudi.